Bon dia, soc la Cristina Pareja, soc educadora social, dinamitzadora digital i docent TIC, i en la meva trajectòria professional he tingut també l'oportunitat de coordinar i gestionar programes de formació i capacitació digital i de col·laborar amb Coinnova Sant Feliu. Bé, en primer lloc, m'agradaria disculpar-me per no poder ser-hi present avui amb vosaltres en aquestes jornades, que m'hagués agradat molt, però en qualsevol cas tampoc volia deixar passar l'oportunitat d'explicar-vos una col·laboració que actualment estem duent a terme des del Centre d'Acollida Mirabolà, que és el lloc on treballo com a educadora social, a la Biblioteca Montserrat Roig i el projecte Coinnova Sant Feliu de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. Bé, com us deia, Mirabolà és un centre d'acollida, és un recurs residencial i educatiu que està situat a Sant Feliu de Llobregat i que acull menors que migren sols, menors sense referents familiars al territori. Nosaltres, des de que vàrem obrir les portes, ara fa poc més d'un any, sempre hem apostat per l'alfabetització d'aquests menors. Ens adonem que hi ha una sèrie de necessitats i mancances en l'àmbit digital que hem de superar i hem anat fent derivacions d'aquests nois, seguint també una mica les nostres línies bàsiques, que són poder derivar aquests nois a la xarxa comunitària i a recursos existents al territori. A més, també tenim la gran sort que estem molt a prop de Barcelona i això també ens ha permès que els nois puguin assistir a altres recursos relativament propers. Doncs bé, en aquesta línia, com us deia, nosaltres detectem una sèrie de necessitats, derivem els nois a recursos i ens adonem que entre aquestes necessitats està l'assoliment de competències bàsiques per poder desenvolupar-se en el món digital. Sí que és veritat que els nois fan ús de les xarxes socials, com qualsevol adolescent, però volem fer un pas més enllà i iniciar els nois en la recerca de feina online, poder fer tràmits amb l'administració, tenir coneixements d'ofimàtica bàsica, el processador de textos per redactar un currículum, cercar informació a Google. Llavors, en els cursos que els nois anaven fent els diferents recursos i que els hi van anar molt bé, sí que ens adonem de totes maneres que potser necessiten una programació una mica més individualitzada o que presenten, per exemple, algunes dificultats que altres persones no tindrien, com poden ser l'idioma, la vinculació amb el referent de la formació, la vinculació amb el grup amb qui comparteixen la formació. Llavors, pensem que una bona estratègia i una bona proposta perquè aquests nois puguin formar-se podria passar per establir una col·laboració des del Centre Mirabolà, com us deia abans, amb la Biblioteca Montserrat Roig i el projecte Coinnova Sant Feliu. Així, decidim presentar una proposta que es concreta en un taller un cop a la setmana, una tarda a la setmana, que es pogués realitzar a l'espai TIC, al punt TIC de la biblioteca, amb un grup reduït de nois, de 6-7 nois per cada sessió, amb uns continguts adaptats, amb una temporalització més aviat continuada, no cursos que comencen i potser al mes o als 2 mesos finalitzen, i que el dinamitzador o dinamitzadora referent de l'activitat pogués ser un educador social i un referent, una persona adulta que els nois ja en aquest cas tinguin validada com a referent adult, que en aquest cas seria jo. Doncs bé, fa uns mesos, un parell de mesos aproximadament, comencem a fer aquest taller, comencem a dur a terme aquesta proposta gràcies a la bona acollida que va tenir des de totes les parts i a hores d'ara, a dia d'avui, hem de dir que estem molt agraïts a la Marina Badies, en aquest cas, la directora de la biblioteca, per l'acollida, la bona acollida que ens fa cada dimarts i les facilitats que ens posa per tal que els nois puguin assolir aquestes competències. I volem agrair també, estem molt contents, al Pablo Muiño i a la Gemma Antolí com a referents del projecte Coinnova Sant Feliu, també per la bona acollida que va tenir la proposta i que de seguida la van valorar molt positivament i vam poder començar a dur-la a terme. Dit això, simplement gaudiu d'aquestes jornades i esperem que ens puguem veure a la propera.